Parlem ara de bàsquet. A l'Alep Plata, el Recanvis Gaudí Mollet visita aquest dissabte la pista del Prat. Els molletans afronten el duel amb la confiança recuperada després de guanyar dimecres amb molta autoritat al Cornellà. El Prat, però, és un dels millors equips del grup, que ha anat de menys a més i que ja es troba en tercera posició. El Recanvis ja sap quina ha de ser la fórmula per sumar la victòria. Primer de tot, fer un treball defensiu intens. A partir d'aquí s'ha de coure el compromís. El Prat, equip vinculat al Joventut de Badalona, té, però, molta qualitat dins de la plantilla. Els molletans hauran de fer servir tots els seus recursos. Bueno, és un equip amb molt talent, molt jove, molt gran, molt físic. Jo els veig fins i tot més guapos, vull dir, són guapos, alts, forts, no sé. Bueno, anirem amb el nostre equip, un petit, un gordo, un ros, i fent el nostre partit. Hem de fer un partit lleig. Si el partit juguem de tu a tu, a bàsquet, a camp obert i tal, estem perduts perquè juguen molt bé això. Hem de jugar un partit lent. El Prat ocupa la tercera posició i destaca el seu joc interior. L'ala pivot croat Tomislav Buljan signa una mitjana de més de 14 punts per partit i el francès Thomas Smallwood gairebé 12 punts per partit. També té jugadors exteriors importants com Quim Salvans o Robert Cusiais. Passa per ser molt físics, aguantar sobretot els tirons que tenen durant el partit, primer quart aguantar com hem fet avui, i també doncs, bueno, tindre una mica d'encert, tindre una mica de sort, perquè al final sempre es necessita per guanyar aquests partits. Aquesta temporada, Recanvis, Gaudí, Mollet i Prat s'han trobat en dues ocasions, una a la Lliga Catalana i l'altra a la Lliga Regular. En totes dues ocasions els molletans n'han sortit victoriosos. Ara buscaran la tercera. El partit es jugarà dissabte a 1:15 de la tarda.